Bon dia. Per utilitzar el Glifi, el primer que haurem de fer és anar a la web www.glifi.com. Un cop dintre, ens identifiquem amb l'usuari de classe, la contrasenya, i accedim. Des del Glifi podem crear diferents formats d'esquemes. Crearem un document nou per cada grup. Si volguéssim, podem utilitzar diferents plantilles, però començarem amb un document en blanc i abans de fer cap dibuix el gravarem amb el nom del grup. Per exemple, info 41G7. Xarxa el Javi. I gravem. Tots els elements que podem utilitzar els tenim classificats. En el nostre cas volem dibuixar una xarxa o network. Ens carregarà els diferents elements de xarxa. Al clicar en xarxa tenim els diferents elements classificats per una xarxa local, per una xarxa de negocis o per elements dins d'un rack, en el nostre cas una xarxa domèstica o de home network. Comencem, per exemple, dibuixant per internet, amb aquest núvol. Per accedir a internet necessitem, per exemple, un router. Li posem Xavi, el model 760. Podem fer les connexions. El primer que necessitem per accedir a internet és una connexió de telèfons que vindrà al nostre router. Amb aquests podem moure les nostres connexions. Podem etiquetar cadascuna d'aquestes connexions, ADSL, de l'operador que ens dona connexió, una ADSL telefònica, podem moure els rètols. Si això és un cable ADSL, podem seleccionar un color, per exemple vermell. Després tenim un ordinador, doncs podríem triar de tota la nostra llibreria un ordinador per connectar la nostra xarxa. I aquest ordinador té una connexió fins al nostre router. Podem dir que és una connexió, per exemple, de color blau, per indicar que és una connexió diferent. Etiquetarem les connexions. ADSL per aquesta connexió d'aquí. LAN 1 o Ethernet per aquesta connexió de la dreta. I així successivament. Ja veieu que anar afegint els diferents elements de la vostra xarxa és tan senzill
i després connectar-los i afegir les diferents etiquetes. De tant en tant anirem gravant i un cop gravat podem exportar el nostre document des del menú de File a una imatge, un document de Visio, un document amb PNG per posar la nostra i fins i tot el podríem imprimir. Quan el tinguem acabat també el podríem compartir, publicar. Podem compartir-lo. Un cop gravat podem tornar a editar el nostre document i exportar-lo com una imatge JPG, per exemple, i afegir-la a qualsevol dels nostres documents. També el podríem imprimir en paper. Sort i bona feina!